xerrades, tant la del Baradàs de Tolisa com la d'Ivan Martínez Forcadell, les van fer una a la sala de monestir de la Casa O'Connor i l'altra a la biblioteca, i ara doncs, bueno, l'Eli Rosàs mos portarà una mica fora de, no només tancats, sinó del nucli, mos portarà una mica a parlar dels prats, del patrimoni, de pedra, d'aigua, de fang, que va una mica la xerrada. I faré dos línies d'introducció una mica de l'Eli, que tots els que esteu aquí, o quasi tots, suposo que ja la coneixeu poc més o menys. Bueno, l'Eli és arquitecte per l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, que està vinculada a la Politècnica de Catalunya, i acabat de la carrera se va especialitzar en restauració. Jo si alguna cosa que dic mal, no ho tallis. Mai dir res. Se va especialitzar en restauració a l'Escola d'Especializzazione di Beni Architettonici del Paesaggio a Roma. A part de tindre el despatx propi d'arquitectura que té, va ser també arquitecte de patrimoni del Departament de Cultura de la GENE a Tarragona, i actualment és membre i forma part de diversos departaments i diverses comissions de cultura, amb grup de recerca que és Arquitectura i Ciutat, programes artístics a la Barcelona de 1714-1808, de caràcter històric. També és vocal a la Comissió Titular de Patrimoni Cultural de Tarragona, representant al Col·legi d'Arquitectes. És membre de la Comissió Diocesana Patrimonial Cultural de l'Arquebisbat de Tarragona i és professora, que això és nou. Perquè fa molt poquet, no sé quin és quan. És professora a l'Escola d'Arquitectura de Reus, que sí. Està vinculada a la URB, a la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. És d'Aquilcanà, té raïls ancestrals d'Aquilcanà i sempre ha estat molt vinculada des de xicoteta, i bueno, per això també volien des del Rafal, que estan molt interessats en què fes la xerrada i ella millor que ningú coneixerà els prats. I l'Eli, que és una persona que parlava molt, molt polifacètica, molt polièdrica, a més de totes aquestes vessants professionals, també ha treballat en coses més artístiques, perquè fa 4-5 anys va inaugurar una exposició que es deia Territoris, un temps territorial, sobre fotografies que ella mateixa havia fet d'algunes obres i d'algun patrimoni que havia trobat, combinant un versos també seus que havia fet a partir de la inspiració de fotografies. Per tant, ja veieu que tenim una dona del Renaixement. I no res, ja us deixo en l'Eli i bueno, tot això. Ai, pues gràcies, Jordi. El que m'agrada, com m'expliques la meva vida, però que fa goig. Però el que més guany més bé és que digui que tot canareu, perquè a mi això em fa il·lusió, perquè soc de l'Eixample, jo en realitat, de Barcelona. Però bueno, ma iaia era canareva, tenim la sort de tenir un prat, i aquí estem. I avui, pues, el Rafael m'ha demanat si puc parlar una mica dels prats i m'han dit com vols que ho féssim això. I dic, puc triar? I diuen, sí. Dic, m'agradaria que comencéssim en aquell Rafael que hi ha costat del tancat. I diuen, de qui és? I dic, ah, doncs no ho sé. Bueno, investigueu. I han demanat als propietaris de prats si podíem estar aquí el Rafael, que a mi trobo que pues, és un Rafael en una coberta d'uralita, que té coses que dius, ui, però que expressa, penso molt bé, aquest esperit obert al camp, que es veu la mar, que hi ha una bassa bonica, una cuineta exterior, falta una mota, falta una cínia, però té un munt de les coses boniques que tenen els prats, no? I pensant la xerrada, jo pensava, els canareus ja ho saben com són els prats perquè els han viscut, els coneixen i els estimen, no? Però pensava, mirem un prat històric que està però que té moltes coses molt boniques, i que està aquí, això, si veieu aquesta punta, això és la punta del tancat de Codorniu, no? Llavors, aquí baixa el camí que baixa està la mar, doncs estem en aquest prat d'aquí. Aquí m'agradaria explicar una mica com són els prats, com són les cases, com són les bases, etc. Baixem fins al camí de la mar, caminem una miqueta tot el camí de la mar, i pugem en un prat que hi ha aquí, que en aquesta foto encara no està construït, perquè és nou. És un prat 100%, quasi 100% nou, només conserva una paret al detrás, no? I l'ha fet un arquitecte barceloní que trobo, des del meu punt de vista, i vosaltres ja decidireu si vos agrada o no, que no, és una casa nova que no és un xalet, que és un prat. Tampoc té mota i tampoc no té cínia, però complix en materials i característiques modernes alguna cosa d'aquestes que fa que no, quan t'acceptes el Rafal dius, vale, doncs pues això és un prat. No? I he pensat que seria bonic de veure i ell s'ha ofert per ensenyar-nos la casa i pues, penso que és bonic. I quan haguem acabat, si encara tenim llum,
tornarem al camí de la mar, sí, perseguirem una miqueta, pujarem per un camí que segurament acabarem de Panissols fins al coll, creuarem per un prat, perquè el camí no empalma el prat que volem anar a veure, creuarem per un prat que és el de mon pare i mos deixa creuar, i anirem a Prat del Maro, que és el prat de la Paquita, que tenen una mota molt ben conservada i molt bonica, en una bassa que trobo que és interessant, i allà acabarem la xerrada. Avui, si tenim temps, farem tot això, i si no, mos quedarem al prat d'Enric Batlle, que és este d'aquí. I no res, jo volia començar explicant una mica el territori dels prats, no? Que el coneixem, que és pues, tota aquesta plana que va de la falda del Montsià a la mar, que va del riu Sénia al barranc de Sant Jaume, que té una miqueta de pendent cap a la mar i que també té una miqueta de pendent cap a l'Estanyet, no? Perquè el riu, pues, baixant les terres, però fet que tota aquesta plana tingui un pendent cap allí, per tant, que l'aigua tingui tendència a baixar així en diagonal i fa que tot aquest territori, en el moment que se va parcel·lar, que jo desconeix, no sé si la historiografia ho coneix o no, quan se parcel·la, se creen unes parcel·les que no sabem quina mida tenien, que els anys se van anar dividint perquè en les herències se partien les finques i que a la part de dalt de tot de la finca se construïa el pou. Aquesta és la cosa fundacional dels prats, no? Com que tenim un nivell freàtic bastant apropet, fins a 15-16 metres un nivell freàtic, se poden fer pous que persones a pit i pala tenen la capacitat d'arribar a trobar este riu subterrani. No? I fent el pou, que després veurem el Prat del Maro, comença la vida dels prats. No? Comencen a traure terra, comencen a traure fang, comencen a traure pedres, les apilen, les guarden, acaben fent tot el sistema de rec i paral·lelament comencen a construir casetes que no són per viure tot l'any, la gent no viu als prats del poble, i va sent a l'estiu. I fan les casetes molt senzilles, fan un refugi que és quasi sempre rectangular. Moltes vegades els prats que estan abandonats encara es veu, no? Entres i baixes un graó i trobes que no està pavimentat, que és de terra, no? I allí convivien tots, el macho, que era imprescindible pel sistema de rec del prat, que estava pues, a la planta baixa, damunt del macho se feia una mena d'altell, que en diuen el tronat, que s'accedia per unes escaletes de fusta, i allà dalt dormien. Això era el lloc del refugi, no? I són uns espais molt foscos i que tenen molt poques finestres, i que normalment la façana de detrás és 100% opaca o té unes finestretes que poden ser així, que fan 10x10, sense vidres, sense res. Moltes vegades al davant tampoc no hi ha finestra, però hi ha la porta sempre mira al mar, no? A vegades hi ha finestretes, potser a vegades una mica més grans, més davant, potser els anys 20 ja fan finestres més grosses, però quasi mai en vidres, no? Només una reixa, això ventila permanentment. I aquí s'acaba, no? Els prats són una cosa així de simple, llavors els amplien, no? Fan una ampliació, l'ampliació és fer un altre, no? Ja tenen un rectangle fet, doncs ara ho fan tres parets més, una habitació. A l'habitació hi pots entrar des de l'habitació del costat, o moltes vegades trobem que no estan comunicades les habitacions, que es comunica directament al rafal, perquè la sala d'estar dels prats és el rafal, és exterior, i sí que té llum perquè té tota la llum del món, no? I al rafal passa tot, se guarda el carro, i aquí hi ha una cuineta, aquí quan gires, però molts rafals tenen la cuineta al rafal, moltes vegades les bases donen al rafal i a les bases hi ha pedrissos per a rentar la roba també, no? I passen un munt de coses. I els prats són això, a vegades també creixen en alçada, a vegades tenen engolfa, no tots, però com sí. I les engolfes quasi sempre fan una cosa que és deixar lliure un terrat al costat de sol de riu. Quasi sempre, si veieu els prats vells, tenen un terrat a sol de riu i no el tenen a l'altre costat i imagino que és perquè el cos de l'engolfa no fa ser ombra al terrat. I este no fer ombra en un clima com el nostre me fa pensar que al terrat passaven coses vinculades a l'alimentació, no? Com potser s'acaben figues o s'acaben tomates, jo no ho sé, això potser els vells encara ens ho podrien explicar, no? Per què ficaven aquests terrats al bat del sol completament.
perquè els prats el que es va a fer és produir menjar i tenir un excedent de menjar, un plus de menjar, no? O sigui, hi ha molts canarels, moltes famílies que tenen prats, però no tots, no? Qui té un prat té una sort, perquè té este plus, este excedent, que la resta de gent del poble, que en general la pagesia canareva històricament ha estat jornalera treballant al servei d'uns senyors que tenien molta terra, no? A diferència de la Catalunya Vella, que hi ha moltes famílies de classe mitja alta, no? En masies, aquí no, aquí hi ha pocs senyors que ho tenen tot, la gent és jornalera, doncs qui té un prat, que són jornalers la resta del temps, però tenen aquesta sort, no? I poden fer més mitja. I entre, hi ha una cosa que és molt dèbil i que crec que està bé parar atenció, i és una tonteria, però que també m'agradaria comentar-ho aquí, és que moltes vegades, sobretot a la paret nord, no moltes vegades, poques vegades, a la paret nord, i trobareu encastats caducs, no? Els caducs són així grossos, doncs hi encasten un caduc que té el cul trencat i que corre l'aire per dins, i el color que d'allí li diuen niveres. Niveres no, que no ve de nevera, sinó que ve de niu, no? Esperen que facin niu els moixons per a caçar-los, no? Perquè els prats se va, no? a obtenir mitjà, no? I això als anys pues, ja no és així, els prats han anat evolucionant, s'han anat fent prats, s'han anat fent còmodes, i hi ha alguns d'antics que penso que són una oportunitat perquè tenen aquesta cosa popular que és molt dèbil, que és molt simple, que és molt senzilla, no? Que són pues, les voltes, els enduïts de calç, les pintures històriques, no? Les portes de pos de fusta, tot això és molt simple, és molt pobre, i queden de prats abandonats. I crec que són una oportunitat per pensar com se poden intervenir per portar-los a la vida contemporània sense perdre aquesta cosa tan bonica que tenen. No? Ho deixo aquí, si algú vol fer estratègies per recuperar-ho, seria superbonic. I tot això, tota aquesta explicació l'acabarem de completar al Prat del Maro parlant de la mota, que és el més interessant dels prats segurament. I primer, pel camí, Enric Batlle ens explicarà el seu prat, que és un prat d'estiuejant pur i dur, però que conserva alguna d'aquestes coses que m'ha explicat ara. I si voleu, no sé, jo crec que ja que ens han deixat entrar a este prat, crec que és molt bonic este lloc perquè entres, no? Ves d'aquí del tancat, hi ha tota la paret aquesta que és bonica, entres, doncs gires a través d'esta base, que és curiosa perquè aquests pilans veus pronunciar, bueno, si voleu ja per allà una mica, i m'ho anem a peu cap al... farem una entrada i sortida o un recorregut. I bé, i la casa, que és rectangular i té aquí una porteta petita per aquí, però té una finestra gran a davant. Bueno, la finestra gran a vegades gent diu això no és del Prat, no? Però bé, bueno, clar, depèn, no? A vegades les coses evolucionen, no? La porta, tenim un finestral molt gran perquè ens agradava relacionar molt la casa amb el Rafal. La peça clau, em sembla que l'associació es diu el Rafal, o alguna cosa així. Evidentment, la peça clau és el Rafal, no? De la nostra casa, la que podríem veure darrere d'això, no? De fet, nosaltres a l'estiu fem vida al Rafal, no?
cases aquestes, aquesta orientació que té tota la parcel·lació d'aquí del Canar, que mira una mica sud, és, fa que exactament a les 2:30 del migdia el sol ja no entra a la taula, i que a més l'està obert per les dues bandes, passa l'aire bastant, no? Jo a vegades ensenyo la casa allò en llocs que diuen, ara està de moda la paraula sostenibilitat, s'acostumarà segur, no? I llavors jo dic, bueno, nosaltres, sostenibilitat, sí, som molt sostenibles perquè no necessitem aire condicionat, no? Sí, no hem necessitat, a vegades ha fet algun dia molta calor, però bueno, passa a l'aire, no? Aprofito per dir que, i amb això nosaltres mateixos els arquitectes som culpables a vegades, però també la gent hem de viure, que l'arquitectura moderna no sap adoptar el rafal com a un element. I molta gent d'aquí, quan es fa una casa nova, no es posa rafal. D'aquí, foranis i locals. Faig una crítica. Alguns sí que se'n posen, però sembla que quan et fas una casa nova, aquesta casa nova tindrà cuina, tindrà 3 habitacions, tindrà moltes coses, i a vegades hi ha gent que es descuida el rafal. I ho trobo inexplicable. És a dir, com et pots descuidar el rafal si és la peça més essencial de la casa? No? Podríem veure cases, inclús som molt amics ara del fotògraf que viu en la casa que va fer el seu germà, que és un arquitecte molt famós, que també conec. Però bueno, aprofito per dir que la casa aquella no té rafal. I que quan volen estar a l'ombra es posen a darrere, no? A darrere. Clar, el gran invent del rafal és aquest que pots estar davant i que et relaciones, i que és el lloc que arribes i que pots estar. Bé, això seríem quant a l'explicació rafal i entrada. Ara sí, entrarem a la casa, però abans de, com no us ho podré explicar, dir que posats a elegir els materials de la casa, doncs vam elegir pedra de la Sénia, no? Perdó? Bueno, ull de cona a la Sénia, sí, era d'ull de cona. Comprada ull de cona. Aquí, bueno, no sé a què us dediqueu tots els que heu vingut, però dic que al mateix lloc el que em construïa la casa, que me la va construir Construccions Vila d'Alcanar, el lampista Agustí d'Alcanar, el ferrer Bel d'Alcanar, el cap, no us cuida, que està amb l'Esteu aquí, el dia que vam anar a comprar la pedra s'estaven molt empenyats tant el Vila com el que em venia la pedra amb que comprés una pedra d'Israel, perquè això funciona així, no? El món funciona així, igual que quan vas a comprar tanges la gent no pregunta d'on són, no? I jo deia, no, que nosaltres la volem d'aquí, i resulta que t'has d'esforçar a vegades. O sigui, el mercat i les coses i la distribució de materials ha estat feta de forma que si no t'esforces, a la que et descuides, la pedra és d'Israel. I resulta que has vingut aquí i que això, i que ara estem explicant aquí, i tindries aquesta cosa. I això és pedra matxacada d'aquí, i, bueno, i vam anar fent les pendents. Després, quan es pegui el discurs del jardí, parlarem de l'aigua també i de les inundacions. Exactament el que li passa a molta gent, que és que el punt més baix era l'entrada, i per tant quan plovia hi havia un toll d'aigua a l'entrada, no? Llavors si arribava el divendres potser pues, tenia de posar els peus al fang quan entrava a la porta. I llavors vam fer totes les pendents que no es veuen quasi a la casa,
que de forma que tota l'aigua de la finca, quan plou, de fet ve parar i per tant pràcticament mai surt aigua d'aquí perquè tot s'infiltra cap a baix. Això és el que li diem ara en llocs, altres llocs que ho fem, sistemes de drenatge sostenible, que el que fas és reduir la quantitat d'aigua que treus a fora. No? Si totes les finques gestionessin un tant per cent important de la seva aigua dintre de la finca, l'aigua que portarien a la riera seria menor i per tant el problema en el punt culminant, que és en el barranc d'allà en aquell cas, hauria sigut menor. Aquesta roda va rodant perquè en aquest eix hi ha un pal que està lligat al macho que va fent voltes i aquí si puges hi ha un doble engranatge. La bèstia doncs, fa que això gira i aquí hi ha una corda llarguíssima que arriba fins a baix al pou i cada procés hi ha un caduc. Un caduc és una mena de gerra. Ara, després potser podem veure. Sí, allà el d'ella també, allà deuen estar posats. La gerra baixa, arriba fins a l'aigua, s'omple l'aigua, puja i quan torna a caure aboca l'aigua en aquesta piqueta que es diu una pastera. I d'aquí ja l'aigua comença a fer un recorregut i com que té altura pot anar a parar a la bassa. Com que la bassa està al punt més alt de la finca, la bassa té força per regar tot. I els caducs tenen, no sé si us heu fixat, un forat al sud tots. Que dius, per què, no? Perquè l'important és pujar al màxim d'aigua i no perdre. Però l'aigua que es cau pel foradet omple el de baix, no? Per tant, tampoc se'n perd tanta l'aigua. I això és perquè els sistemes estos, que este ja deu ser més modern, les rodes velles eren de fusta, tenen un sistema de no retorn, no? Quan s'atura la roda es queda quieta. Llavors els caducs que estan plens, de nit, se van buidant i al final les cordes ja descansen perquè ja no han de carregar el pes. Per això tenen el foradet este. Quan paraven sentien els ruïdets. Perquè anava caient tota l'aigua dels caducs a baix del pou. Hasta que s'oblidaven. Allò d'allí, aquells trossos, allò són de baix del pou. Un caduc que es trencaven i caien baix. Ah, molt bé. Ah, mira, i aquí es veu el foradet, que és menudíssim. Sí.